Joan, què tal? Com estàs? Bé, molt bé, mira aquí, tancat a casa. On pares confinat? Bé, jo estic a casa a Santa Coloma de Farners, aquí a casa meva, i bé, des del dia 13 pràcticament que no surto. Vull dir, només per anar al supermercat quan és necessari i la resta dels dies aquí, fer bondat. Escolta, veig que estàs molt ben confinat, a més amb un andromen aquí a darrere que després ja m'explicaràs el què és i a més suposo Sí, que ens ho explicaràs com funciona i quins resultats es tenen, no? sí. Però bueno, abans faig la presentació d'en Joan, que és el president de la Cofreria de la Ratafia de Santa Coloma de Farners, això ja ho he dit, a la Selva, una institució, vaja, que és un referent no només en el poble, sinó a la comarca i jo que diria fins i tot també a Catalunya, un referent pel que fa doncs, bueno, a la feina ben feta, a la bona organització i a la cura del territori, bueno, de la tradició i el manteniment del que és la ratafia, que engloba no només el món que serien les begudes alcohòliques, sinó també la preservació de l'entorn i del territori i la sabidoria sobre les plantes, etc. Què t'haig d'explicar jo a tu que no sàpigues, no, Joan? De fet, ara sé coses, però les sé i les he après gràcies a formar part de la confraria. És a dir, formar part de la confraria, ara som al voltant d'uns 40 confrares i confraresses, una de les coses positives que té, a part de tot el que has dit, no? De preservar una mica el llegat cultural, la tradició de la ratafia, és a nivell personal el que aprens, no? El que he après sobre plantes, sobre licors, sobre maceracions. És una escola, no? De formar part de la confraria. És una escola i entenc també que aquí a Santa Coloma és pràcticament una manera de viure, perquè no només inclou, diguéssim, les persones que sou cofrares i els que hi ha al seu voltant, sinó també inclou en els petits cofrares, és a dir, a tot el poble, les escoles, vull dir que a través de la cofraria fer una feina interessant de donar a conèixer el que és la realitat, la riquesa, no?, de l'entorn de Santa És Coloma. que per nosaltres hem volgut anar més enllà estrictament el que és el licor, val? Perquè creiem que darrere hi ha tot un àmbit social, cultural, històric, tradicional, molt ric, que cal preservar, que cal... Jo crec que hem aconseguit... Una de les coses que podem sentir més orgullosos és ajudat a recuperar una mica aquella saviesa que tenien les àvies, no? O les besàvies, que també deixem molt clar que sempre dic que ratafia és femení, ratafia és un món de dones. Els homes estem aquí per donar suport perquè són les dones les que tota la vida en el tema de la ratafia han tallat el bacallà. I això ens fa recuperar coses que s'havien perdut, no? És a dir, les coses fetes a casa, el respecte a la natura, el conèixer la natura, una cosa que potser la nostra societat actual, no? Ens ha allunyat una mica, no? Del bosc, d'allà on surt tot. No? Aquesta és la filosofia de la cofreria, que ens queda una mica lluny aquest any perquè encara s'ha de celebrar la 39a edició al novembre i no sabem si es veurà afectada per tot el tema que estem vivint ara del coronavirus, però el que sí Esperem que no. també organitzeu i que ens queda més a prop i que segurament sí que es veu afectada és el Mercat de les Herbes, de la ratafia. De fet, el Mercat de les Herbes sempre és el primer cap de setmana de maig, aquest any enganxava 1, 2 i 3. He de dir com a president que em sap molt de greu perquè la Comissió de Programació de la confraria havia preparat un programa bestial, espectacular. Jo he felicitar a Laia, a l'Anna, a l'Ernest, a en Xavi i a tota la gent que ens ha ajudat a preparar aquest programa. Ells quatre són potser les ànimes de tot això. Vam preparar un programa espectacular amb unes xerrades tècniques de molt de nivell, amb actuacions musicals i infantils molt bones i moltíssimes activitats. I quan mires el programa, que ja estava pràcticament acabat i estava a punt de ser portat a impremta, perquè estava a punt de ser imprès, dius, quina llàstima. No? O sigui, s'ha cancel·lat, no s'ha cancel·lat el Mercat de les Herbes, sinó que s'ha reformulat o s'està reformulant. Llavors, la presentació de la ratafia guanyadora del concurs, que fem aquesta edició limitada de 200 ampolles, amb la Rosa aquest any, mirarem de fer-la també virtual, anant a casa de la Rosa, si ens ho permeten, no les autoritats, o fer-ho de manera telemàtica. També el tema de la ratafiaire de mèrit, que cada any reconeixem la tasca de persones al poble que ja tenen una experiència, són persones grans que ens han ensenyat molt en el món de la ratafia, doncs fem un homenatge, aquest any també ho farem, mirarem com arribarem a casa de la ratafiaire de mèrit d'alguna manera, a través de la família o així. Intentarem fer el màxim d'activitats de manera que la gent les pugui viure. El que sí que hem iniciat ja, que és una iniciativa
que vam començar a Instagram, és la Primavera al teu balcó, que és que demanem a la gent, no només els colomencs i colomenques, sinó a la gent de tot Catalunya o tot el món que vulgui col·laborar, de fer-nos fotografies de quines plantes, de quines flors tenen a casa seva, al jardí, al balcó, en una torreta on sigui, i ens les enviïn. Escolta, ara que ets dret, escolta, Sí. tocaves aquesta andròmina que tens aquí darrere que m'has dit que has comprat, mig comprat a Amazon abans de començar. Sí, bé. Explica'm què és. Sí, perdó, això és un alambí. Ara espero que el mestre Pujades o el mestre Tomàs, que són els nostres gurús del destil·lat, no em crucifiquin, ara que ve Setmana Santa també, per fer servir aquest aparell. Un alambí modern, molt modern. És un alambí. Una de les coses que té la confraria també és que intentem ser transgressors una mica i una mica actualitzar el món de la ratafia. Tots tenim al cap, quan pensem en un alambí, moltes vegades aquell element de coure que sembla una carbassa, no?, i que està sobre un foc normalment de gas i que va destil·lant i tal. Bé, nosaltres vivim en espais una mica reduïts i tenir un alambí d'aquelles dimensions és complicat. I, de fet, aquest alambí és un alambí compartit amb un amic meu, amb l'Eduard Llavari, i un dia van dir, hem de destil·lar. I bé, vam comprar aquest kit, que ve a ser una mena d'olla a pressió, que fa la funció de l'alambí. És a dir, aquí dintre hi posem el que vulguem destil·lar. En aquest cas estic destil·lant maduixes. Aquest estiu vaig fer un licor de maduixes, macerant maduixes amb alcohol de 60 graus, i vaig passar una cosa molt curiosa, que és que en 2 dies les maduixes em van quedar blanques i el líquid em va quedar vermell. Ho vaig colar i la meva sorpresa és que l'alcohol havia baixat de 60-65 graus a 20. Vaig deduir que aquests 40 graus de diferència estaven entre les maduixes i les vaig congelar. I l'altre dia, fent lloc al congelador per posar aquests dies de supervivència aquí, per tenir més espai per posar coses, vaig mossegar-ne una perquè no estaven del tot congelades i, evidentment, estaven carregades d'alcohol. Vaig dir, mira, les destil·laré. Quan em vas comentar de fer aquesta entrevista, vaig dir, les guardaré per destil·lar i aquí estic destil·lant maduixes. A sobre té el cert... Això és exclusiva, no? És a dir, estàs inventant una destil·lació. Sí. La veritat és que he fet un experiment perquè he posat les maduixes amb la mica de suc que tenien i per tenir una mica de base per poder destil·lar he posat una mica d'aigua perquè flotessin una mica i no s'enganxessin a baix amb l'escalfor i he afegit algunes restes de licors que tenia per aquí, alguns culs de coses, que no diré per no revelar la fórmula en cas que surti bé. Si veieu que m'aixeco com 0 paret és perquè necessito estar al cas que la temperatura sigui la correcta perquè la destil·lació no vagi massa de pressa o massa a poc i tot surti correctament. Dic, això està tot comprat a Amazon i és un sistema ecològic. Jo dic ecològic perquè quan es destil·la amb un alambí normal, normalment es connecta amb una font d'aigua corrent i aquesta aigua circula pel serpentí i va refredant l'alcohol que s'evapora. En aquest cas, per estalviar aigua, el que vam fer amb el meu company Eduard és fer un sistema de circuit tancat d'aigua, que si em permeteu aixecar una mica l'ordinador per ensenyar-vos-ho, està aquí a terra, no sé si el veieu, aquesta galleda. Aquí dintre hi ha un motor d'aquests d'aquari, aquests motors petits que es posen als aquaris que bomben l'aigua, i és un circuit tancat. Aquests dos tubs que veieu aquí, doncs l'aigua entra per aquí i surt per dalt i ho vaig refredant amb blocs de gel. Faig blocs de gel casolans, en aquí tinc un a punt per quan se m'acabi l'altre, blocs de gel casolans. Entenc perfectament que siguis el president de la confraria de la ratafia, amb aquesta inventiva. De fet, això és una idea més del meu company que jo, que ell és enginyer, i va sortir amb la idea i bé, tenim aquest muntatge fet, funciona bé. L'avantatge és que ho tinc a l'habitació ceràmica de casa, estic a la cuina, no necessito fer gaires muntatges. Això ho he muntat en 10 minuts i estic aquí destil·lant i me faré un litre i mig d'alcohol. És fer servir aquest aiguardent, fer-lo servir una mica per fer la ratafia d'aquest any. De fet, si em permets un moment, aquí darrere tinc aquesta garrafa. Això és aiguardent, si no m'equivoco, està a uns 60 graus i l'he anat destil·lant al llarg de l'any, també juntament amb en Xavi Ribas, que té el destil·lador de la confraria, i en principi està guardat per fer la ratafia d'aquest any. Per tant, jo crec que amb això una mica aconseguim tancar el cercle que ens faltava a Santa Coloma, que és anem a buscar les plantes del bosc, ens fem els tallers de ratafia que fem el mes de juny, a veure si els podem fer, esperem aquest any. Ens quedava la matèria prima, que era fer l'aiguardent.
Escolta, de cara a la festa de la ratafia, preveieu algun canvi amb tot el tema que està passant o creu que... Quan vam decidir modificar el mercat de les herbes, una de les coses més greus és que els últims anys el mercat de les herbes havia significat com fet de sortir, no? Era el primer dia de vermut amb màniga curta, als bars del poble, passejar entre les plantes, i això ho perdrem, no? I crec que a nivell anímic també ens convé, després d'aquest confinament, obrir-nos una mica, no? I bueno, potser la festa de ratafia serà el moment, tot i que hi ha la festa major abans de Santa Coloma, no? Que també serà ja abans de setembre i per tant ja estarem més bé, però crec que serà el moment de sortir una mica tots a fora, encara que sigui a punt d'arribar a l'hivern. Tu creus que ja per acabar, que serem a partir d'ara una mica més conscients amb, diguéssim, aquesta bogeria de pressa que tenim sempre i de consumisme i, alguna cosa, diguéssim, n'haurem après de tot això que ens està passant? Jo espero que sí. Jo crec que una mica el que aquests dies tancat a casa, no? Jo soc mestre i per tant continuo treballant perquè tinc els meus alumnes connectats, pràcticament tot el que seria l'horari escolar de 9 a 5, fem sessions online i tal, i jo segueixo treballant bastant, però el que sí que veig és que la gent s'està donant compte de lo fràgil que és tot això, no? I de que una partícula que no podem veure a ulls vista, a ulls nets, ens està condicionant la vida, espero que ens faci reflexionar. Permet-me que en algun aspecte sigui lleugerament pessimista, perquè jo crec que hi ha gent que està ja com abduïda, no? Per aquesta manera consumista, tal. Jo crec que la gent que estem connectats al món de la natura, i crec que amb la ratafia ho hem aconseguit, crec que ens estem plantejant moltes coses, no? Perquè jo crec que l'única cosa que ens pot obrir una mica els ulls, almenys per un nivell personal, és el fet de donar-nos compte que moltes coses que estàvem acostumats a fer no les podem fer. I per què no les podem fer? Perquè no ens hem portat bé. I avui és un virus, demà serà el canvi climàtic o l'altre serà el malbaratament dels recursos. Jo crec que ens hauria de fer reflexionar tots. Espero que molta gent surti reflexionada d'aquest moment. I tu com a mestre, què dius que ets i que fas classes encara ara? Veus que els nanos que potser a vegades semblen que estan més out del que és habitual, estan prenent també consciència en aquest sentit? I crec que prendran mesures i ens les faran prendre nosaltres. Espero que ens les facin prendre, no? Que ens facin passar per l'adreçador i que no siguin tan inútils, i perdó, però com els que ens estan gestionant ara, els polítics que no en tenen ni idea del que estan fent, i van donant pals de cec i canviant d'opinió ara sí, ara no. Molt bé, Joan. Un plaer parlar amb tu. En Joan és el president de la Confraria de la Ratafia, amb una capacitat de reinventar-se brutal. Ho heu demostrat en gairebé aquestes 40 edicions que ben aviat d'aquí un parell d'anys seran la Festa de la Ratafia, i també d'actualitzar-se en el mercat de les herbes, perquè per força major s'haurà de passar online, no? Pràcticament. Molta sort i molts encerts i que vagi molt bé la ratafia d'aquest any. Jo espero que aquest aiguardent que està sortint aquí amb aquest aroma de maduixa, llàstima que no hi hagi el quart element a la connexió online, que és el sentit olfactiu, fa un olor de maduixa tota la casa, el puguem compartir ben aviat cara a cara, sense mascaretes, i puguem... De fet, l'alcohol desinfecta, per tant, un bon trago d'això segur que ho mata tot. Entreu la paraula. Celebrarem que ja estarem desconfinats. Joan, moltes gràcies. Vinga, salut i ratafia. Cuida't. Si veieu que m'aixeco com 0 paret és perquè necessito estar al cas que la temperatura sigui la correcta perquè la destil·lació no vagi massa de pressa o massa a poc a poc.